Bona nit i benvinguts a la Quas Televisió. Aneu a al·lucinar amb tot el material que tenim a la redacció. Comencem l'informatiu. Anem a connectar amb Ian. Trump ara mateix s'està reunint amb Mark Rutte sobre l'OTAN. Estats Units abandonava l'OTAN? Trump diu que ha guanyat. Els ayatolars diuen que han guanyat ells. Total, Hormuz està tancat i els ayatolars continuen manant. Netanyahu diu que el Líban no entra a l'alto al foc i continua bombardejant. I a Iran diu atacarà Jerusalem. Aquest és el primer ministre de Pakistan. A Islamabad s'ha signat l'alto al foc. Pakistan està en guerra contra l'Afganistan. Esta és l'opositora de Taiwan arribant esta vesprada a la Xina per a parlar sobre les futures relacions. És Jin Lian, portaveu del Ministeri d'Exteriors de la Xina. La Xina ha sigut l'encarregada de l'alto al foc. Continua el xui sobre les mascaretes de la pandèmia. Han declarat amigues de Balos. Si hi haguera ja pau encara tardarien 2 setmanes en arribar el petroli als diversos països. I les infraestructures destruïdes mesos? Demà dijous es farà art ambulatori en zones afectades per la Dana. Alba Real farà un concert de piano. Demà farà un dia esplèndid, molt de sol i sense núvols. Les temperatures seran 25 graus. Demà més. Adeu! Esta nit estarà de guàrdia la farmàcia del País Valencià número 6.